data important perquè se celebra el dia de tots els valencians, la commemoració de que el poble valencià és important en el món i sobretot en Espanya, i per tant el celebrar un aconteciment de reforçar la personalitat dels valencians pues, sempre és important. No? Indudablement que si es comença i té il·lusió de ser algo en la vida i fer-ho en ta casa i triomfar en ta casa, pues és el més que li pot passar a qualsevol persona en la vida. No? Té plena d'orgull i té plena de satisfacció, i més que tota la teva activitat les fes perquè disfruten la gent i l'aficionat valencià. No? Tu estàs jugant d'un equip que és el València Club de Futbol, però saps que els símbols que representes no solament és per València, no? És per tota la comunitat valenciana i també per tota Espanya. Indudablement, el València és un equip que, quan s'ha sortit de jugadors de casa, de jugadors de la cantera, sempre ha aconseguit coses importants. Jo crec que el tindre gent de casa, gent de xavals que se formen a la cantera, que tenen la il·lusió de representar a l'equip del seu poble, tindre aquesta il·lusió, pues això fa que el València tinga opcions a aconseguir alguna cosa important, perquè el jugador valencià el que vol és satisfacer els seus aficionats perquè disfruten i perquè puguen presumir de que el València és un equip de categoria internacional per estar en Europa. Quan té gent de casa, com n'hi ha molta gent que som de l'Horta Nord, de l'altre som de l'Horta Sud, de la Marina, pues n'hi ha una motivació especial en les comarques. La gent se sent un jugador més, i això se transmeteix als jugadors en el camp i fa que el jugador se senta més segur, més respaldat, se senta que pot fer més coses perquè té un jugador més en la grada, que és l'afició valenciana. No? L'equip està sortit de xavals de tota la comunitat valenciana, no solament de València, d'Alacant, de Castelló. N'hi ha un ambient molt valencianista en la plantilla. Jo crec que l'equip enguany, l'afició estar ja en el camp, estar damunt del jugador, crec que va crear un altre ambient distint al que s'ha creat en estos anys darrere. No? Estos anys que l'afició no estava en el camp, que el jugador no se sentia respaldat, que no se sentia, no tenia aquesta espenta de l'afició des de la grada, perquè també tenim en compte que l'entrenador també és valencià, és un entrenador que coneix la idiosincràsia del jugador valencià, perquè ell està també molts anys entrenant en les categories inferiors del futbol en València, no? I entonces, claro, ell coneix l'ambient i coneix tot el que pot traure-li a un jugador valencià perquè coneix el caràcter del jugador valencià. I jo crec que enguany el València va pegar un bot important per estar en Europa.